Bona tarda a tothom. Avui tenim la sort de comptar amb dues excel·lents professionals, amb la doctora Núria Pardo i la doctora Montserrat Melo, que ens acompanyen i ens faran, bueno, ens aportaran la seva experiència i el seu coneixement en matèria de psicologia i gestió de les emocions davant de malalties. Res, jo us deixo la paraula. Moltíssimes gràcies a totes dues per ser-hi avui aquesta tarda amb nosaltres, per la vostra generositat. I bé, moltes gràcies a tots els assistents per ser-hi avui amb nosaltres també. Gràcies. Doncs bona tarda a tothom, també moltes gràcies per haver vingut. Moltes gràcies també a la Fundació Pinae i a la Fundació Joan Petit per donar-nos l'oportunitat de parlar una mica de les emocions, tal com diu, i de les malalties greus que tenen els nens i que poden tenir i que fan passar-ho malament en els nens malalts i a les seves famílies. Hi ha dues fundacions que jo m'estimo molt i que es preocupen molt precisament per aquestes coses de les emocions i dels nens malalts i les seves famílies, que són la Fundació Joan Petit, amb el seu gegantó, que és molt voltaire, volta per tot arreu, i quan el tenim als hospitals ens fa molta companyia i quan se l'emporten el trobem molt a faltar. I la Cullera de Fusta, que el Joan Petit era un nen apassionat per l'hoquei. I llavors, quan va estar ingressat a l'hospital amb les seves llargues estades lluitant contra la seva malaltia, jugava l'hoquei amb la Cullera de Fusta. I la Fundació Enriqueta Vilavecchia, que la doctora Núria Pardo és la fundadora, la presidenta i així, doncs té per lema "El futur existeix". I la cara d'aquesta nena, amb la seva mirada i el seu somriure, ens diu això, que el futur existeix per aquests nens i que mentrestant no arriba el futur els hi hem de fer passar el menys malament possible. Parlarem, en un moment, de malalties greus, parlarem després una mica de les malalties oncològiques. De les malalties oncològiques, també poden ser greus malalties traumatològiques, les cardiopaties congènites, les malalties cròniques, que són trastorns de salut de llarga durada. La característica una mica de malaltia crònica és que duri més de 6 mesos. Normalment no tenen cura completa i requereixen tractament continu. A Catalunya hi ha prop de 6.000 nens amb malalties cròniques com poden ser diabetes, artritis, fibrosis quístiques, malalties metabòliques, epilèpsia, malalties neurològiques, etc. I ells mateixos es diuen que són els alumnes invisibles. I per què ho diuen? Es troben amb multitud de problemes. Per exemple, un nen diabètic va a l'escola, fa una pujada de sucre, fa una baixada de sucre. Què passa? Explicava una mare d'un nen amb convulsions, un nen que tenia convulsions pràcticament cada 3/4 d'hora, que perquè el nen pogués anar a l'escola, ella va tenir de plegar de treballar i va tenir d'estar en un lloc annex a l'escola. Quan el nen tenia convulsió, la convulsió la tenia, li donava la medicació i llavors podia continuar. Però imagineu-vos el trastorn que és per aquestes famílies. La Gemma, metge i companya meva, excompanya meva de l'hospital de treballar, escrivia el dia 14 de novembre un relat d'una mare, que és el Dia Mundial de la Diabetes. El seu fill, l'Eduard, amb 6 anys acabats de fer, va tenir un quadre de poliúria, polidipsia i polifàgia, que vol dir que feia molt pipí, que tenia molta set i tenia molta gana, i va decidir deixar passar el temps. Tenia por d'un diagnòstic més que probable, i ja ho veia el que seria, però una opció per endarrerir-lo era esperar-se, però no ho va poder evitar. El nen té una diabetes. Aquesta nena, la Laura, és una nena amb una anèmia crònica, mireu la seva palidesa, una talassèmia major, que és hereditària, els pares tenen la forma minor i sense saber-ho van tenir la nena, i la nena ha de viure amb transfusions de sang cada 3 setmanes i prendre un medicament per treure el ferro que li posem amb les transfusions. O sigui que també és una qualitat de vida que hem d'intentar millorar el màxim possible. Malalties minoritàries. Es parla molt de malalties minoritàries. Què són? Aquí tenim un llibre de l'Alba, la mare d'una nena amb una malaltia minoritària, que va escriure aquest llibre per fer
entendre una mica en els nens i en les seves famílies i sobretot els nens el que era la seva malaltia. Són les anomenades malalties rares, estan, perquè, o sigui, les tindrà per tota la vida el nen, l'afecten amb molts òrgans i capacitats del nen, i es va fer un estudi als Estats Units en què es va veure que aquests nens inclús trigaven 5 anys per arribar a un diagnòstic, i mentre arribaven als 5 anys del diagnòstic des del primer símptoma, havien visitat una mitjana de 6 a 13 metges. Imagineu-vos a quin calvari per aquestes famílies i pel nen. Requereixen esforços combinats per fer-hi front i tenen molta invisibilitat social, el qual augmenta el patiment d'aquestes famílies i tenen un alt impacte familiar i de l'entorn. Les malalties minoritàries afecten a una persona de cada 2.000. Hi ha unes 7.000 malalties minoritàries i, per tant, com que encara que cada malaltia tingui pocs pacients relativament, a Europa es considera que hi ha 30 milions de persones amb malalties minoritàries, a Espanya 3 milions i a Catalunya 300.000. La meitat d'aquests nens, des del naixement, ja tenen símptomes de la seva malaltia. El 35% moren abans de l'any i el 50% abans dels 30 anys. Hem dit que les malalties minoritàries són patologies molt diverses, molt complexes, que el 80% són d'origen genètic i que el 40% d'aquests pacients no tenen tractament. O sigui que imagineu-vos si s'ha d'estudiar per poder arribar al tractament de tants nens. El rangit, aquest nen, allò que dèiem, que tenen afectació de molts òrgans, el fetge i la melsa normalment arriben fins aquí, o sigui, no es toquen per sota de les costelles. I aquest nen, mira, la melsa era tot això de gran per la seva malaltia i el fetge tot això, o sigui que realment afecta això. L'hospital no és ni molt menys l'hàbitat normal d'un nen. Un nen no ha d'estar a l'hospital. L'hospital produeix en els nens moltes alteracions. A vegades tenen alteracions de comportament com agressivitat, rebuig al tractament mèdic, trastorns amb el menjar o el dormir, mutisme. Les hospitalitzacions prolongades realment els produeixen molts trastorns en els nens. Dèficit d'atenció i concentració, ansietat, por, depressió, etc. Però en els adults, en els pares que estan al voltant dels nens, per ells també l'hospitalització de llarga durada té un impacte important amb ansietat, estrès, alteracions igual de l'alimentació, de la son, de les relacions de parella, relacions sexuals, laborals, han de fer baixes perquè han d'estar amb el nen, despeses per tenir el nen ingressat, impacte social en quant a els seus amics i tot això van perdent el contacte degut a això. Un altre tema que també ens van demanar que diguéssim dues paraules era diversitats funcionals. Què vol dir diversitat funcional? És un terme alternatiu al de discapacitat. Les mateixes persones discapacitades van dir, a nosaltres se'ns donen molts noms com subnormals o noms d'aquests que sonen com despectius. I s'ha començat a parlar d'aquestes persones que tenen com a diversitat funcional. Són persones que presenten diferents capacitats físiques, intel·lectuals o sensorials. Però jo dic, tots tenim les mateixes capacitats. Jo, per exemple, soc discapacitada total per dibuixar. No sé gens de dibuixar. Una altra persona doncs, no tindrà capacitats per cantar i desafinarà, o una altra no tindrà capacitat per altres coses, amb la qual tots tenim un grau de discapacitat que no és només les persones doncs, amb discapacitat visual doncs, o de mobilitat, o d'oïda, de sordesa, el que sigui, sinó que doncs, el nostre respecte per les persones amb diversitats funcionals, perquè penso que tots en tenim. Els nens, a partir del primer any de vida, els accidents infantils són la primera causa de mortalitat. Els accidents, sobretot de trànsit, per ennuegament, ofegament, caigudes, per foc i cremades, intoxicacions, etc., són les principals causes d'accidents infantils, inclús de mort. Per evitar-ho, què hem de fer?
intentar, o sigui, que els nens petits, sobretot per sota dels 4 anys, no mengin aliments, per exemple, fruits secs, durs i petits, les joguines que no tinguin peces desmuntables petites que se les puguin empassar i ennuegar-se, posar barreres a les cales, vigilar amb les cuines, les cremades, les olles bullint, el foc, el forn, ensenyar a nedar aviat, vigilar amb els medicaments i tòxics perquè poden ser causes d'intoxicacions. Els tractaments agressius s'haurien d'intentar evitar en els nens, perquè els nens seran adults i volem que siguin adults sants, saludables i sense efectes secundaris que els haguem provocat per culpa de tractaments massa agressius. Per intentar evitar els tractaments agressius, és important fer el diagnòstic precoç de les malalties, fer estudis genètics per intentar estalviar-los, igual que fer, si nosaltres fem estudis genètics, podem fer tractaments que vagin directe a l'alteració que tingui aquell pacient, amb tractaments personalitzats, tractaments, o sigui, mínimament invasius vol dir que sigui el mínim tractament que es pugui per poder curar el pacient de la malaltia. Com per exemple amb la radioteràpia, doncs la radioteràpia crema els teixits. Si fem una radioteràpia com la de protons que va directa a la lesió, cremarem només la lesió que volem tractar i no cremarem els teixits del voltant amb els efectes secundaris que això provoca. I ara parlarem un moment del càncer infantil, que realment és la nostra especialitat. El càncer amb els nens, la incidència és de 15 casos nous cada any per cada 100.000 habitants a Espanya i a Catalunya, de nens entre 0 i 18 anys. A Europa pràcticament és la mateixa incidència i a Espanya hi ha una mitjana de 1.400 casos nous cada any. Per sort, el càncer del nen és molt menys freqüent el dels adults, o sigui, hi ha molt més càncer amb adults que amb nens. I a més, càncers ben diferents, o sigui, els adults tenen càncer de mama, càncer de colon, càncer de pròstata, càncer de pulmó. Tots aquests no els tenen els nens, normalment, al contrari, o sigui, el que té... Per això diem que un oncòleg d'adults i un oncòleg pediàtric tractem malalties diferents perquè les localitzacions són diferents. Amb nens, per exemple, el càncer més freqüent són les leucèmies, el càncer líquid, el càncer de la sang, seguits dels tumors cerebrals, els linfomes, que són els càncers dels ganglis, i després ja venen els tumors sòlids, de ronyó, de fetge, d'ossos, de parts toves, etc. Com evoluciona el càncer infantil? Per sort, la curació és molt alta, d'un 80%, amb alguns tipus d'un 90%, amb algun... Aviam, en medicina no hi ha res que la curació sigui el 100%, quasi ni unes angines, però en alguns casos ens atreviríem que en el càncer ja arribem tocant el 100%. En canvi, fa 30 anys només es curava un 63% i fa 40 només la meitat dels pacients. De mig milió de ciutadans europeus ja en aquests moments són supervivents de càncer a la seva infància. I aquí a Espanya es calcula que el 2025, de cada 2.000 adolescents i joves, 3 seran supervivents de càncer infantil. O sigui, 3 nois d'entre 15 i 29 anys, el 2025 seran supervivents de càncer infantil. Aquest nen que tenia un linfoma amb tots aquests ganglis que veieu tan inflamats al coll, que si l'allargaven a la radiografia fins a aquesta imatge, era un linfoma, i què fem? Com abordem totes aquestes malalties que hem parlat? Aviam, primer de tot, ja hem dit que a l'hospital intentem el mínim pels nens, però a vegades no hi ha més remei que hospitalitzar-lo, i per això hi són els hospitals. I a vegades sí que per fer el diagnòstic i estudis de la malaltia hem d'hospitalitzar els nens. Quan tenim el diagnòstic, què hem de fer? Hem d'informar els pares i el nen. Els pares els hem d'informar en un lloc tranquil, no a la meitat d'un passadís ni dins de l'habitació ni amb altres gent per allà davant, sinó agafar un lloc tranquil i calmat, informar els pares i informar-los en paraules clares, en paraules que entenguin. O sigui, no paraules mèdiques, sinó paraules que entenguin.
i amb calma i sapiguent que en aquell moment es bloquegen i que se'ls ha de donar l'oportunitat de més endavant anar parlant i anar aclarint dubtes que els hi hagin quedat, perquè en aquell moment és impossible que se'ls hi acudeixin ni un dubte moltes vegades. Hem informat amb el nen, bueno, si el nen té 6 mesos, no, si el nen té 6 mesos no cal que l'informem, però només que tingui 6 anys, 7 anys, i si en té ja és un adolescent, amb 14 o 15 l'hem d'informar a la mesura de la seva edat, sempre en positiu, sempre donant, explicant les coses bé, però en positiu, però bueno, se'ls hi ha de dir. I llavors hem de començar el tractament. El tractament sempre que puguem l'hem de fer a casa, a vegades amb assistència domiciliària, però a vegades no pot ser i els nens han d'anar a l'hospital de dia. Per això també tenim l'hospital de dia. L'escola, o sigui, els nens, a part de la família, que és el més important per ells, l'escola és el segon més important per ells i l'escola pròpia és el principal. Però quan no poden anar, quan estan hospitalitzats, tenim l'aula hospitalària. Quan van a casa, per poc es pugui, han d'anar a la seva escola, però si no, la conselleria, diríem, posa mestres a domicili i poden seguir el curs, sigui amb qualsevol d'aquests mitjans. El que és important és que el nen, que perd el contacte amb els seus amics per la malaltia moltes vegades, que té doncs, el pes de la malaltia, a més, hagi, per exemple, de repetir curs i perdi els companys de classe. Hem d'intentar no permetre-ho i lligar tot això amb el suport informàtic i per això, per exemple, quan el nen ingressa, els mestres de l'aula hospitalària es posen en contacte amb els mestres de l'escola. Els mestres de l'aula hospitalària i mestres de l'escola es reuneixen, parlen de la malaltia del nen, parlen de com seguir el curs i parlen inclús de que quan el nen es reincorpori a l'escola, què han de fer? Què han d'explicar als companys de com han de tractar el nen, que si, per exemple, és un cas de càncer i tornarà sense cabells, amb canviant d'aspecte físic, etc. Com els hi han d'explicar als altres nens com han d'afrontar la malaltia del nen. Amb tot això, bueno, també necessitaran suport psicològic per professionals, nosaltres fem el que podem, però no som psicòlegs, sinó per això hi ha els psicòlegs i els psicooncòlegs, treballadors socials que ajuden a les famílies doncs en els problemes per demanar ajudes, tramitar les baixes, etc. Ajuden moltíssims a les famílies, als treballadors socials, i per això també hi ha les fundacions i associacions, com hem dit, i com ens parlarà més la doctora Pardo després. Aquí tenim l'Aaron i el Benja, a l'hospital de dia, al nostre hospital de dia de Sabadell, amb una pilota que es va fer cada un amb paper d'aquests que els agraden tant que peten, i els vam ajudar nosaltres amb esparadraps, i llavors jugàvem mentre esperaven el resultat de les analítiques, que la farmàcia els hi preparés la medicació, etc. O sigui, s'han de buscar tots els mitjans perquè els nens estiguin distrets, igual que s'ha d'aprofitar tot, o sigui, els nens ho han de disfrutar-ho tot. El rei és el principal de tot, fer cagar el tió, per Sant Jordi, la castanyada, tot. S'ha de celebrar tot i s'ha de fer tot amb els nens. O sigui, el rei és la principal festa que els hi hem de fer celebrar. Hi ha molts llibres, com hem dit, de les malalties minoritàries, amb el càncer infantil també, que els ajuden, cadascú per la seva edat, aquest per nens més grandets, aquest per nens més d'això. I n'hi ha un, el Gasparín Superquimio, que a mi m'agrada molt, que és un llibre que explica, és per nens petits, i explica la lluita contra les cèl·lules amb càncer. El Gasparín és aquest ninotet i està a dins del sèrum. O sigui, primer el conte els explica la malaltia una mica, que és una cèl·lula, tot això, i els explica que ells no ho veuen, perquè els Gasparín són molt petitets, igual que són les cèl·lules, que no les veuen, però estan a dins de l'ampolla del sèrum de la medicació. I els hi van passant i entren al seu cos. I quan entren al seu cos es troben amb les cèl·lules tan dolentes que són les que li produeixen la malaltia i s'hi barallen i les fan marxar. I doncs això els curarà. Però què passa? I si us hi fixeu, el Gasparín porta ulleres perquè és miope. I com que és miope, a vegades s'equivoca i resulta que se'n va i ataca a la cèl·lula, per exemple, de l'estómac, i les cèl·lules bones de l'estómac i els fa vomitar, o ataca les cèl·lules dels seus cabells i els fa caure. O sigui que a vegades és una mica badoc i fa d'això. I aquestes
Bueno, i aquestes coses als nens, doncs, bueno, els hi expliques i els hi fan gràcia i entenen més el que els hi passa i per què els hi passa. Aquí tenim el Marc amb el seu últim dia de quimio. Quan un nen acaba la quimio, quan es cura d'una malaltia important, per ell, per la família i pels professionals, és com si sortís el sol. És un dia de gran alegria que... Això ja no passa. Ei, ara. Aquí. Els hi fem una festa a Hospital de Dia, aquí tenim la Paula Magadeta que acabava el tractament, el seu germà que també estava convidat, els hi fem una festa a Hospital de Dia amb globus i tot, i aquí tenim l'Eric que li agradava molt menjar olives i a la seva festa li vam fer un pòster amb olives, els globus, etc. Els hi fem un regalet, els hi fem un diploma adequat, aquest era molt rosa perquè a la Mar li agradava molt rosa i la Kitty, posant-te les seves qualitats, no? I signant-ho. I marxa la Mar de content. Bueno, ara només res, una pinzellada d'uns pacients que em feia gràcia ensenyar-vos. Aquesta nena, la Lola, la Lorraine, tenia aquesta malaltia tan rara. O sigui, aquesta nena cap als 15 dies de vida, els seus primers 15 dies de vida, li anaven sortint bultos com aquest, aquí en té un altre, per tot el cos. I el dermatòleg ens va dir que tenia això tan raro, que era el Blueberry Muffins Baby, que no havíem sentit mai a dir. I resulta que aquesta malaltia a sota amagava una leucèmia. Aquesta nena tenia una leucèmia, amb 15 dies de vida vam començar la quimioteràpia, després li vam fer un trasplantament de cèl·lules de cordó umbilical d'uns pares que van donar la sang del cordó del seu nen i que li vam fer el trasplantament i aquí és a l'acabar el tractament. Aquí és una mica de més grandeta, de gatet, i aquí és com està ara, veus, amb la seva mare. La seva mare, després de passar la malaltia de la petita, va estudiar medicina i ara doncs, és una gran metge amb l'experiència de la mala experiència que va passar, però que va acabar bé. Aquest és el Xavi, que és un nen que tenia un sarcoma, un tumor d'Ewing, que s'ha fet famós el nom perquè és el que tenia el fill de l'Anna Obregón. I de fèmur, i aquí ens estàvem mirant unes fotografies, veníem de les colònies d'esquí que organitza cada any Andorra la Fundació Enriqueta Vilavecchia. Jo havia anat de metge i veus, m'havia quedat tot el sol, i ell doncs, bueno, havia vingut de nen, i ens estàvem mirant les fotografies de les colònies d'esquí. Aquí va ser l'acabar el tractament, i aquí és ara, que ha tingut la seva parella és la Marta i han tingut la Martina i fa poques setmanes vaig estar prenent a casa seva a Caldes perquè el Xavi em deia que jo era molt culpable de la seva felicitat i com que era culpable de la seva felicitat doncs que anés a casa seva que em volia presentar la Marta i la Martina. I aquí tenim un dels meus pacients expacients més estimats, el Josep Maria, doctor per la Universitat d'Oxford, que mireu com està d'elegant amb la seva d'allò i que és un gran professional i una millor persona. I ja, per acabar, moltes gràcies i hi ha molts camins per intentar ajudar aquests pacients amb malalties difícils. És igual el que agafem, però l'important és això, és que mirem el futur amb esperança. I ara dono pas a la Núria, que us comentarà, us farà la seva xerrada. Bueno, ja veieu que la doctora Melo ens ha volgut transmetre un missatge molt, molt important. Un missatge de... un pot tenir problemes, un pot tenir una malaltia molt greu, però s'ha de lluitar, s'ha d'insistir, s'ha de superar molts obstacles, però val la pena perquè després aconseguirem tot això. És a dir, que no ens hem de tirar enrere mai en cap moment. Passi el que passi, hem de tirar endavant i lluitar i buscar ajudes. Ja veieu que tant la Montse Melo com jo som oncòlogues pediàtriques i no podem evitar parlar del càncer amb nens,
perquè ens hem dedicat tota la vida professional a això, a estar al costat dels nens amb càncer. I això ens ha ensenyat molt, perquè els nens que tenen càncer són nens, no, no són nens, són famílies. El càncer és una malaltia familiar. Quan hi ha un nen amb càncer és tota la família que emmalalteix, perquè voldries fer tot i més per curar el teu fill i perquè estigués en les millors condicions. Però també hem après al llarg de la vida que a part del càncer hi ha moltes altres malalties i molts altres problemes, moltes limitacions que creen problemes a una família. Jo, a part de això de les gestions de les emocions, com podem gestionar-les, jo voldria parlar sobretot del benestar dels joves i de les seves famílies, perquè aquest és un punt importantíssim. Què passa quan ens fan un diagnòstic d'una malaltia greu a nosaltres, a un de nosaltres, o bé et diuen el teu fill té tal malaltia congènita, malaltia rara, minoritària, etc. Què passa en aquest moment? Doncs vosaltres sabeu que el cor i el cervell estan íntimament interconnectats. Quan et diuen això, aquesta catàstrofe que et cau a sobre fa que el teu cervell, les neurones, es posin a 100. I aquestes neurones a 100, que van boges, pensant, sobretot pensant quina mala sort que tinc, que ara passa això i què puc fer? Aquesta alteració del nostre cervell, del nostre pensament, interactua directament amb el cor i el cor també es posa sent. I què passa quan hi ha aquesta situació? Doncs això és una catàstrofe, perquè el cor va molt de pressa, estem nerviosos, pot passar qualsevol cosa, pots fer un infart, pots fer qualsevol problema, però al mateix temps aquesta hiperexcitació que tenim altera el nostre cervell i som incapaços de prendre decisions i no entenem què és el que ens estan dient. Per tant, quan passa això, jo diria, primer de tot, calma. Aquest és el primer consell a donar. Calma, calma, calma i calma. És a dir, el primer que un té que fer és dir, ep, cor, queda't quiet, cap, espera, pensem, reflexionem i busquem eines o busquem persones o busquem llocs en què ens puguin ajudar, en què ens expliquin quina manera tinc per superar això. No em posaré, com faria un psicòleg en aquest moment, a parlar de les fases del dol que la doctora Kubler-Ross va exposar i que tots els psicòlegs segueixen i expliquen cada vegada que fan una xerrada. No parlaré de totes aquestes fases de negació, no pot ser, ira, negociació, bueno, anem a veure què passarà, depressió, estic enfonsat, i finalment acceptar-ho. Hem d'intentar que aquesta acceptació, no dic resignació, és molt diferent la resignació que l'acceptació. Hem d'acceptar que les coses han passat, no dir no m'ho puc creure, no vull que passi, ha passat, per tant, ho tinc que acceptar. Però dic que no parlaré de tot això perquè hi ha molts altres sentiments i moltes altres emocions que participen quan hi ha una informació negativa. La por, l'ansietat, la ira, la tristor, l'estrès i 14.000 emocions més que fan que tot el nostre món giri. He assistit a situacions de desespera absolut. Un pare que en el moment en què li dic que el seu fill té un càncer, surt corrents, buah, i es dona un cop contra la paret del davant i cau a terra.
una mare que es desmaia. Vull dir, són reaccions, diríem, en cert modo lògiques, però que si passen, només han de passar en el primer moment. És a dir, que hem d'intentar aquesta calma, ens ha d'invadir tot el nostre ser i hem d'intentar superar de la millor manera possible tota aquesta situació. Benestar. Què suposa tenir una malaltia greu? Bueno, doncs tenir una malaltia greu, com pot ser, tal com ha dit abans la doctora Melo, malalties greus, malalties cròniques, minoritàries, accidents, tractaments agressius, què suposa tot això? Doncs suposa una pèrdua d'aquest benestar. Estem vivint, estem feliços, tenim una família, tot va genial i un dia, buam, de cop i volta, et ve una notícia negativa i el teu món trontolla. I aquest benestar que tu creies que tenies se'n va a orris, s'ha acabat. I a més, doncs tot això comporta pues, limitacions a la vida, ja no puc fer allò que tenia que fer, ja no puc anar de vacances, però això és el de menys, però ja no, la meva vida ja no és el que era. I a més, si això em passa a mi o li passa al meu fill, doncs probablement comences a pensar què és el que quedarà en cas de que es curi d'aquesta situació tan greu, com quedarà, què passarà. És a dir, que tot és un gran interrogant. Però hem dit que quan a un adult li donen un informe d'una malaltia o d'una situació greu, hi ha una pèrdua del meu benestar. Però què suposa tenir una malaltia greu durant la infància? Doncs això suposa que la pèrdua d'aquest benestar no és només del nen, és de tota la família. Torno a dir, la malaltia greu d'un nen és una malaltia de la família. Emmalalteix tota la família. Aquestes limitacions són del nen i de la família. Impediments, dificultats, sensació de manca de recolzament, empobriment familiar, perquè s'incrementen les despeses doncs, per la mateixa malaltia. Un vol cobrir el seu fill de tot allò que el nen vol. I en ocasions he vist mares que no dinen o que no sopen per guardar aquells calerets per poder-li comprar una joguina al nen. I això és, fa mal. Quan ho veus, fa mal i dius no pot ser que una mare es quedi sense dinar per poder fer això. Anem a intentar ajudar-la. I, a més, això suposa seqüeles, ¿vale? Seqüeles d'aquesta situació i probablement del tractament. Això durant l'etapa infantil, però també si aquesta persona, si aquest nen arriba adult, es cura o evoluciona, o aquesta malaltia és molt crònica, de molta llarga durada, quan arribi a jove, adolescent, adult, li quedaran tota una sèrie de seqüeles intel·lectuals, físiques, cognitives, laborals. He viscut situacions de pacients absolutament curats, cap problema, però, doctora, és que he anat a una entrevista per un treball i no m'han agafat. Per què no t'han agafat? Perquè tu ets una persona extraordinària, tens uns coneixements, tens uns títols, ja, però com que tinc l'antecedent d'una leucèmia, doncs m'han dit que, i he dit que una vegada al mes tinc que anar a visita, m'han dit, bueno, tantes faltes al treball no les podem assumir. I li han donat a una altra. No hi ha dret i s'ha de lluitar perquè tots aquests, diríem, faltes irresolubles que la societat posa sobre el cap d'un pacient que s'ha curat d'una llarga malaltia o que està passant una malaltia però que li permet seguir una situació de vida i situació laboral normalitzada, doncs hem de demanar, reclamar pels seus drets. El que passa és que a vegades és difícil
ho entenc, o el que passa és que a vegades la persona que està en aquesta situació no sap a on dirigir-se, no sap a on protestar, no sap a on anar. Algo que també és molt important remarcar és que benestar i salut no és el mateix. Una cosa és benestar i una altra cosa és salut. Jo puc tindre una malaltia, però viure bé, tranquil·la, amb la meva medicació i vaig fent. M'adapto, supero els problemes, els obstacles, però no és el mateix, no té res a veure. I a més, en el cas dels nens, salut física no és el mateix que salut mental i emocional. Hi ha molts nens que físicament estan perfectes, però que estan patint bullying, que estan patint tota una sèrie de problemes que fan que no tinguin benestar, que no estiguin bé. Les dimensions del benestar infantil tenen moltes àrees que intervenen. Una física, lògicament, estar bé de salut és important, però també necessiten tota una sèrie de conforts al voltant, tenir una vivenda mínimament adequada, tenir poder-se vestir, i tot això són drets dels nens que estan, diguem, ja assolits per la societat. Hi ha una sèrie de drets dels nens, dret a poder-se vestir, a poder menjar, dret a l'educació, és a dir, hi ha tota una sèrie de components emocional, social, cultural, cognitiu, educatiu, però en el mig de tot això, el component més important és el de la família. És a dir, que com funciona la família reverteix molt en el benestar, en la qualitat de vida d'un nen. Si ens trobem en situació de risc de pèrdua d'aquest benestar o de que un dels nostres propers tingui aquesta pèrdua de benestar, hem d'intentar buscar solucions. I quins són els punts forts per a aquestes solucions? Primer, la informació. Em posa molt nerviosa quan un pacient em diu: m'han diagnosticat una malaltia que no sé com es diu, no sap ni el nom. I què t'han dit que és? On està aquesta malaltia? No sé, per tot el cos. Val. Però què t'han de fer? Bueno, un tractament que diuen que és experimental i que, però que no saben si en curaré. I com es posa aquest tractament? És per vena, per boca? No sé, m'han dit que ja m'ho diran quan vagi a fer el tractament. Però bueno, i quin risc té el tractament? Bueno, m'han dit que clar, que risc sempre hi ha. I això, aquestes ambigüetats no han d'existir. El primer que s'ha de demanar és una bona informació. El pacient, nen o adult, necessita informació adequada al seu nivell cultural i és el professional el que té que donar aquesta informació. Per tant, primera nota, primer punt fort, demanar, reclamar, exigir informació i, si és possible, escrita, de què és el que tinc, quina malaltia, quin tractament em proposen, a on s'ha de fer aquest tractament i com és aquest tractament i quin risc té i quines possibilitats tinc de curar-me o no. I és aquí el millor lloc o hi ha altres llocs on em puc curar amb més bones condicions? Això és important i és un dret que tenim tots. Hem d'informar el pacient a les famílies, si és que és un nen, i hem de fer informació a la societat. I informar la societat és el que jo estic intentant ara, informar de que tenim dret a reclamar aquesta informació. D'acord? A vegades és que no m'atreveixo a demanar-li al metge, és que és com una falta de confiança. Bueno, però si no saps quina malaltia és, bueno, és que és un nom raro, bueno, pues que te l'escrigui.
Vull dir, dret a la informació. Dret a una bona atenció sanitària. En el nostre país tenim una atenció sanitària excel·lent. Els grans hospitals estan preparats per atendre qualsevol malaltia i estem a nivell internacional. Per tant, no s'ha de dubtar. I si algú dubta, si no té bon, perquè a vegades un pot tenir poca empatia, mal contacte amb el professional que l'està atenent, doncs canvia de metge, canvia de professional, sense por, parla amb qui sigui i digues, miri, és que no m'acabo d'entendre, no m'explica de manera adequada el que tinc, i podem canviar, no hi ha cap problema. Un seguiment evolutiu, tothom té dret a un seguiment evolutiu. En aquest moment, a la Fundació Villavecchia, estem intentant tirar endavant, engegar un programa que és el programa de control i seguiment dels supervivents. Allò que parlava la doctora Melo fa un moment, de que d'aquí molt poc n'hi haurà un volum important d'adults que seran supervivents o que han superat una malaltia greu a la infància, sigui càncer o sigui la malaltia que sigui, aquests supervivents tenen dret a conèixer quines són les seves limitacions, tenen dret a intentar buscar solucions per les limitacions i les seqüeles que tinguin. I haurien d'estar interconnectats fins i tot a nivell internacional per poder reclamar tots aquests drets que, els que poden arribar a demanar. Per això, per tot això, aquests punts forts, a més, tenen el suport d'ajudes socials, ja siguin de tipus institucional o bé ajudes de tipus privat. Quan un comença o li acaben de diagnosticar una malaltia greu o una situació greu o un accident en què ha hagut una persona que ha quedat amb seqüeles per la resta de la seva vida, al principi els ànims són molt forts i un comença a pujar l'escala dient, bueno, això ho superaré, però a vegades es fa difícil i arriba un moment en què quan veus que ja no vaig tan àgil pujant aquesta escala, doncs les perspectives canvien i ens desinflem i el risc està en que aquí puc claudicar. No s'ha d'arribar a això, s'ha de demanar ajut abans de claudicar. Perquè el món trontolla quan ens diuen que el teu fill, la teva filla té un càncer, li posarem quimioteràpia, es quedarà sense cabell durant un temps. I tot això fa que el nostre cap, que pot haver estat un cap fantàstic, que puc tenir una vida meravellosa uns instants abans del diagnòstic, quan em diuen això, mentre por, estic indecisa, he estat sempre molt perfeccionista i vull escollir la millor opció. Tiro endavant? No tiro endavant? Em quedo en aquest centre? Me'n vaig a un altre? Intento oblidar-me i faig veure que no passa res, que no ha passat res, estàs equivocat. I tot això et bloqueja i fa que a vegades siguis inefectiu o fa que facis una gran depressió. Demana ajut, no deixis mai que tot això arribi a col·lapsar-te, perquè si et col·lapsa no podràs superar el problema, t'arrossegaràs, endarreriràs la millora de si tens que fer recuperació, rehabilitació. Què podem fer? Pues identificar els problemes, assumir-los i buscar ajuda. Segur que tots vosaltres heu viscut, uns millor, uns altres no tan bé, la
passada pandèmia. I segur que tots teniu algun veí, algun amic, algun familiar que ho va passar fatal, que potser va estar aïllat durant tota la pandèmia, que no es va moure de casa, una persona gran que es va passar tot el temps allà sentadeta i sense moure's, i que quan van dir ja podeu sortir al carrer, carai, les cames no li funcionaven, no les podia aixecar. ¿Vale? El cap s'havia quedat perdut en 2 anys enrere, abans de la pandèmia. Li costava adaptar-se, anar pel carrer. No s'havia prescindit d'aquell drap o aquell paper o aquella mascareta que la preservava de les infeccions. Era incapaç de pujar a un autobús perquè tenia por, perquè deia, aquí em puc contagiar. Per favor, s'ha de demanar ajuda quan hi ha una situació d'aquestes i intentar superar-la el més aviat possible, perquè si no identifiquem què és el que ens passa, ens podem pensar que tenim alguna malaltia, i no tenim cap malaltia. Estem influïts per tota aquella fase que vam passar tan traumàtica, però que l'hem de superar d'alguna manera. És a dir, identificar, assumir i buscar ajut. I com busquem ajut? Bueno, les ajudes n'hi han moltes, però el gran problema és que a vegades el públic no sap on anar a buscar-les. Jo vull tornar a dir que si fa falta el psicòleg, fantàstic, si fa falta el psiquiatre, doncs s'ha d'anar al psiquiatre sense cap recança, sense cap por, i buscar ajuda. Però és que a vegades no són aquestes les ajudes que es necessiten. A vegades el problema és que tenim poca resiliència, poca capacitat per superar una circumstància traumàtica. Vull reivindicar la figura del treballador social. El treballador social és una persona que ajuda, que aixeca, que ajuda a que aquesta capacitat pugui millorar. El treballador social pot suprimir barreres facilitant, doncs, això, l'obtenció d'una cadira de rodes, d'ajudar que a casa se li arregli el quarto de bany perquè sigui més adaptat a les seves limitacions. Hi ha tota una sèrie de coses que pot ajudar. Superació d'obstacles, integració social, ajudar que un nen pugui tornar a l'escola o sigui acceptat en una escola, i d'una manera o d'una altra pujar l'estat anímic d'aquest nen o d'aquesta família. El treballador social és una persona que ha de tenir unes característiques de gran empatia amb els seus, diríem, pacients o amb les persones que van a demanar ajuda. Però és que el problema és que a vegades la gent no va a demanar ajuda, no sap que hi ha un treballador social als hospitals, als centres d'atenció primària, hi ha moltes empreses, hi ha treballadors socials, s'ha d'anar, s'ha de consultar, s'ha de reivindicar, doncs necessito ajuda, socorro, quin tipus d'ajuda necessites? Aquesta, doncs anem a buscar-la. Una vegada aquest treballador social ha fet ja el seu, el que ha pogut per ajudar aquesta família, també hi ha una sèrie de necessitats que a vegades no es poden arribar a aconseguir. Una família que té problemes econòmics, doncs perquè està passant un mal moment. Un nen que té problemes perquè ha tingut, doncs, problemes visuals, no hi veu, no pot llegir, a l'escola té problemes. Hi ha tota una sèrie d'entitats grans, grans entitats que poden ajudar. La ONCE, per exemple, dona infinitat d'ajudes a persones que tenen limitacions, no només visuals, sinó també de desplaçaments, i les ajuden donant, aportant coses, estris i ajudes de tot tipus, fins i tot, doncs, facilitant llocs de treball per persones que tenen limitacions. I després hi ha tota una sèrie d'entitats més petites, però atenció, no menys importants, a que no, Joan? A que no?
tota una sèrie d'entitats, fundacions, associacions de pares o fundacions que intentem ajudar en tot allò que, en el cas nostre, envolta el nen amb problemes i a les seves famílies. Aquestes entitats, doncs, no vivim nosaltres d'això. Ajudem gràcies a aportacions d'ajudes institucionals, que són poquetes, ajudes d'empreses, que ja són una mica més, i aportacions privades, que són moltes. Jo recordo una senyora que un dia em va venir a veure i em va dir: doctora, jo vull fer una aportació a la vostra fundació perquè, bueno, jo no he tingut cap problema, però tinc una veïna que és molt amiga meva, que el seu fill ha tingut un càncer, s'ha curat, però he vist lo malament que ho ha passat i sé que vosaltres els veu ajudar. Llavors, jo no tinc molts diners, no puc fer gran cosa, però cada estiu, quan arriba l'estiu, en compro dos vestits, doncs, per passar l'estiu. Aquest any he pensat que en comptes de dos en compraré un i l'altre aquí ho teniu per ajudar. A veure, són petites aportacions, però d'aquestes petites aportacions, si són moltes, al final doncs pots recollir suficient per ajudar a moltes persones. Per això, una mica, la meva conclusió és dir: en aquest món venim a disfrutar, a gaudir de la vida. I el meu lema és que cap persona té que patir. D'entrada, no té que patir dolor físic, però també hem d'intentar que tothom tingui uns mínims que facin, que facilitin que la seva vida sigui agradable. Per tant, si tots col·laborem d'una manera o d'una altra, com a voluntari, econòmicament, o simplement a vegades, pues, això, convidant a una xerrada, doncs la veritat és que jo crec que tirarem endavant i podrem fer moltíssimes coses. És un deure de tots col·laborar a que el que té una necessitat la pugui superar. És un deure de tots. I moltes gràcies. No sé si teniu alguna pregunta per la Montse o per mi, algun dubte, algú que hagi tingut un problema i el vulgui comentar perquè no el va resoldre o perquè sí el va resoldre. Escoltem, no? Bueno, jo sí us puc dir que igual que... Ai, no sé quina hora és, com vaig de temps. Sí, sí, sí. Igual que la Fundació Vilavecchia, Enriqueta Vilavecchia, va néixer en un moment determinat en què jo vaig entendre que els meus pacients necessitaven, a part de curar-se, necessitaven viure bé, estar a l'hospital i tenir un entorn adequat, que arribés l'estiu i poguessin anar de colònies, que no trobessin a faltar res durant el temps de la malaltia. En aquell moment va néixer la Fundació Vilavecchia. Vaig dir: ostres, tinc que buscar algú que m'ajudi. Ho vaig trobar i va néixer la Fundació Vilavecchia. També a vegades hi ha entitats, associacions, fundacions que neixen, pues, arrel d'un problema que passen a la seva família. I aquest és el cas d'en Joan Petit. En Joan Petit era un nen guapíssim, preciós, maquíssim, que mai oblidaré, que el tinc entre ull i ull, i que, sigui molt petit, volia, com ha dit la Montse, volia jugar a hoquei com el seu pare, i jugava a hoquei a l'hospital amb la cullereta i li donava boletes de què eren, boletes de pa o el que fos, olives, i jugava a hoquei. Aquest nen, per desgràcia, no el vam poder curar, però els seus pares no es van enfonsar. Ho van passar molt malament, lògicament, perdre un fill és algo molt important, però el Joan Petit continua vivint entre nosaltres, perquè ara és el nom d'una fundació que ajuda a altres nens, i estic convençuda que tots aquests nens que heu ajudat des de la vostra fundació,
pues, d'una manera o d'una altra, són nens els que en Joan Petit ha ajudat. Per tant, molt bé. Gràcies a tots.